La penya visitarà la pista del Piquen Claret aquest dissabte 6 d'abril a partir de les 5:30 de la tarda i es podrà seguir íntegrament pel canal FEP. La penya de Vizcaíno va guanyar el passat diumenge 31 de març a l'Unicaja Mijas per 74-52 i estan col·locades a la quarta posició amb un balanç de 20 victòries i 8 derrotes. Piquen Claret, el passat diumenge 31 de març, va perdre el derbi valencià contra el Paterna per 87-70 i estan col·locades a la 14a posició amb un balanç de 9 victòries i 19 derrotes. La penya presenta la baixa de Marina Vinyoa i encara no sabrem si Lorena podrà disputar alguns minuts aquest dissabte a la Universitat de València. Si la penya guanya aquest partit, la penya podria assegurar la quarta plaça guanyant el seu partit contra Piquen Claret i Zamora guanyés Estepona. Si passen aquestes dues coses, la penya serà quarta i també podria conèixer el seu rival als play-offs d'ascens. Si el Cáceres guanya Tenerife i Leganés guanya Alcobendas, el rival dels quarts de final serà el Cáceres. Moltes gràcies per sentir-nos a Huracà Verd i Negre, subscriviu-vos, activeu la campaneta i volem la 21a victòria des de València. Força penya!